Sí, jo crec que potser tenim uns minutets si algú vol fer alguna pregunta, algun comentari o si us sembla adient alguna aportació abans de tancar. Pedro. Vinga. Vinga, Pedro. T'estem tots mirant, Pedro. Sí, alguna pregunta? Algun comentari? No volia intervenir, però ja us, els que em coneixeu sabeu que és impossible. Bé, està tot dit, ha estat un acte molt emocionant. M'ha encantat poder-hi ser i compartir tot el que heu dit. I en aquests moments poder deixaré de parlar de, perquè està, com he dit, ja està tot dit, sinó que estic pensant en una cosa que estem vivint actualment a Europa. Es compleix el 30 aniversari dels projectes europeus i actualment se'n diu Erasmus Plus, i dintre de l'Erasmus Plus l'educació d'adults és el que té menys pressupost de tots els àmbits de l'educació. S'està fent una campanya a nivell d'Europa per enviar a la Comissió Europea demanant que s'augmenti el pressupost. I el que ens sap greu és que aquí, avui, no hi hagin els responsables que hagin de decidir el pressupost, perquè si estiguessin aquí veurien el profit o el que se n'ha pogut treure d'un projecte europeu publicant aquest llibre. I per això no he pogut oblidar tota aquesta campanya que s'està fent i que quina llàstima que aquesta gent que ha de decidir, que no sap què és l'educació d'adults, inverteixi tan poc, perquè invertint amb els adults, invertint amb els pares, indirectament també invertim amb els infants i els joves. Invertim molt en infants i joves i potser hauríem d'invertir més amb els pares i amb els adults. Res més. Gràcies. Hola, jo com a voluntària que he estat al costat de tots els mestres d'aquí, d'aquesta meravellosa escola, i penso que en nom de tots els voluntaris ho puc dir perquè pensen igual, us volem donar les gràcies primer per haver-nos convidat avui a assistir a aquest acte tan emocionant, d'haver-nos donat l'oportunitat de tornar-vos a veure a tots. Hem passat bastants anys, alguns més que alguns altres, d'haver-nos permès estar al vostre costat i aprendre tantíssimes coses d'aquesta escola magnífica, i res, desitjar-vos molta sort allà on t'heu anat a partir, i segur que, com deia aquella noia, no s'ha acabat aquest equip, però jo penso que la capacitat que teniu vosaltres anireu creant equips docents a tots els centres penitenciaris que aneu. Moltíssimes gràcies a tots per això. Hola, primer de tot, felicitar-vos pel llibre. Jo encara no el tinc, però quan el tingui el llegiré de seguida. Sobretot, el meu missatge era pel Marcos. Jo he estat 10 anys treballant en dos centres de formació d'adults, i venien alumnes que havien fet, com vostè, havia passat per les escoles penitenciàries. Jo no treballava en un centre penitenciari, escola de formació d'adults de fora. Però venien alumnes que sí que havien estat en centres penitenciaris. I després venien a l'escola com un alumne més que continuava fent els seus estudis. I volia dir que el que els mestres donen a dintre de les escoles d'adults penitenciari ha de ser magnífic. El que vostès reben i el que vostès donen també ho és, perquè després quan tu dones classes als alumnes, dones classes als alumnes fins que saps que aquell alumne ha estat en un centre penitenciari i notes que és una persona, un alumne més, no? I t'adones que les persones podem tenir diferents èpoques de la nostra vida que ens han pogut passar moltes coses, una mica com deia vostè, no? La manera de que ens, les coses que ens passen a la vida, però que al final la vida és un riu que flueix.
esperançat. I quan l'he vist avui a vostè, he pensat en els alumnes que he tingut que havien passat per les presons i que després doncs, continuaven amb les seves vides, com tots intentem fer, amb noblesa i amb dignitat. Ja està. I gràcies. Bé, doncs, si us sembla, per acabar, m'agradaria llegir els agraïments. I dic llegir perquè no voldria deixar-me res, tot i que és molt difícil agrair a totes les persones o entitats que han estat vinculades. Per tant, si malgrat tot algun de vosaltres que ja esteu aquí, que ja us agraeixo d'antemà, la presència se sent exclòs, que em disculpi. Per tant, per acabar, vull començar agraint al Departament d'Ensenyament i al Departament de Justícia per la participació dels dos consellers, els pròlegs, el llibre, per la participació i el reconeixement de tot el nostre equip i del treball realitzat i la participació en aquest acte. Agrair també especialment al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada en la figura del Jesús Martínez, que ara fa un any, escassament, li van presentar el projecte. Abans de dir-li res més, ja va dir endavant, sense conèixer res del projecte. Per tant, per la seva confiança en tots nosaltres, a priori, doncs, agrair-li i agrair-li tota la gestió de l'edició del llibre. Agrair molt especialment dins del Centre d'Estudis a l'Anna Saint-Dizier, que ha participat molt activament, perquè no pot ser d'una altra manera. Ella, la seva participació sempre és activa a l'edició del llibre. Agrair també a Manel Parra, com a cap de la Unitat de Planificació Educativa, també en la coordinació del llibre, juntament amb l'Anna. Hem estat els tres en moltes reunions per intentar engegar i tirar endavant la publicació. Agrair, com no, a tots els col·laboradors que han participat al llibre, que avui els hem tingut aquí. Ja els he dit al principi que els agrairia molt durant el dia d'avui. Doncs, una altra vegada més, vull agrair-vos perquè per nosaltres ha sigut també un descobrir, un interpretar i sobretot un aprendre en tots vosaltres i en els vostres textos. Per tant, el llibre segurament no tindria ni la qualitat que té ni la capacitat de transformació sense els vostres textos. Per tant, agrair-vos a tots vosaltres la participació en el llibre i sobretot avui la vostra presència aquí per compartir amb nosaltres aquest temps i les vostres paraules. Agrair també a tots els il·lustradors, als fotògrafs per la seva, i als editors d'imatge per la seva creativitat i molt concretament, tot i que avui no ha pogut estar, a Pilar, que és la funcionària de la Modelo, que, bueno, que és la protagonista de la portada, que jo crec que de manera tan encertada. Agrair a totes les persones que han facilitat d'una manera o una altra també no només l'elaboració del llibre, sinó el dia d'avui, la presentació, perquè tampoc és fàcil coordinar tota una presentació i més en un centre com aquí, que ha sigut possible i tan emblemàtic i tan important per a tots nosaltres, sobretot pels autors del llibre. Agrair també a totes les nostres famílies, les famílies dels autors del llibre, no? Perquè hem dedicat, com sabem molt bé, que comentava abans la Marta i el Lluís, sabem molt bé que aquest últim any hem dedicat moltes hores a aquest llibre i això ha sigut en molt cas de treure aquestes hores de part d'estar en la família. Per tant, jo crec que també hem d'agrair i dedicar part del llibre, perquè s'ho mereixen, a les nostres famílies. Perquè els hem traspassat, a més, no només els hem robat temps, sinó que els hem traspassat les nostres angoixes i que, malgrat tot, sempre han estat allà. I avui també ens han acompanyat aquí a la sala, molts d'ells. Per tant, agrair-los també. I per últim, i com no pot ser tampoc d'una altra manera, i com han dit molts dels meus companys, doncs agrair a tots els alumnes, perquè en realitat han sigut els protagonistes i són els protagonistes de la nostra feina, perquè sin alumnes no existeix l'escola i sin alumnes no existeix els mestres. Per tant, agrair-vos a les seves veus, que són infinites veus, com posa el llibre, infinites persones que han passat pel centre, per les nostres aules, i que totes elles, entre aquestes parets, entre les parets de les aules, han deixat la seva empremta, la seva petjada.
veus que volen d'alguna manera, o que volem que d'alguna manera puguin quedar recollides en aquest llibre. I res més, agrair-vos a tots el dia d'avui per estar acompanyant-nos en aquest moment tan emotiu i tan important per tots nosaltres, i ens veiem fins la propera. Moltes gràcies a tots.